Doncs això s'acabarà aquí. Sí. I em sembla molt significatiu remarcar les dues grogues que no ha vist aquest senyor i que podrà jugar a la tornada. Una vegada més surt de rositas, com diuen allà, el senyor Sergio Ramos, eh? Increïble. Indignació al Camp Nou. Continuen els crits de fuera, fuera, i fins i tot algun mocador a la graderia del Camp Nou. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase.